cursos seguits, enfront de l'oposició de la direcció del col·legi, ahí estava el tall en el Tio Canya. Ara, dels 3 CEIPs públics del barri, amb un total de 4 línies, 3 d'elles són d'immersió lingüística. O quan s'adonaren d'allò que ens estaven arrabassant la terra, el país, allí estava el tall amb darrer diumenge d'octubre, o per defensar la dignitat com a poble amb els cants dels maulets. De fet, com ja hem escoltat en el breu àudio o hem vist per internet, per Facebook i tal, que ha preparat el nostre amic Carles Hernández, el tall ha estat, de fet, la banda sonora del nostre barri. El tall ha estat sempre al nostre costat, animant les nostres reivindicacions, en ocasions fins i tot davant de les nostres reivindicacions, i sempre empenyent-nos. I encara que així, al nostre barri, les vostres cançons hagin sonat en directe en aquell ja llunyà i mític setembre de 1978, perquè la mesquinença del nostre Ajuntament, que ens ha negat sistemàticament qualsevol ajuda econòmica, no ha permès que vinguéreu en més ocasions, les vostres cançons han sonat en molts dels nostres actes. Heu sabut recollir, potser sense saber-ho, les nostres lluites i esperances, els nostres anhels i utopies, doncs el vostre treball i la vostra obra han estat sempre presents en el nostre treball diari i ens han servit d'estímul i d'esperó per a no defallir en la lluita per un barri millor i més nostre, i ara actualitzat en el que tenim ahir per un barri més digne i habitable. La nostra associació de veïnes i veïns, si per alguna cosa s'ha caracteritzat, és per tenir una visió àmplia i global de la societat, més enllà de l'urbanisme i del nostre barri. Per això hem estat presents als aplecs i manifestacions del 25 d'abril i 9 d'octubre, de la plaça de Bous de València, a Castelló, Gandia, Alacant, Xàtiva, etc., així com a les manifestacions antinuclears, etc. La llengua tampoc l'hem deixat mai de banda, fent cursos de Carles Salvador al nostre local, on moltes persones immigrants van tenir l'ocasió d'aprendre la nostra llengua. També van programar en aquells anys teatre en valencià, xerrades i conferències sobre la llengua i història del País Valencià. Durant aquest temps mai hem oblidat Tio Canya, que alguns com jo fins i tot l'hem volgut posar cara i el van voler identificar amb el tio Toni de Cases, el meu avi llaurador que vivia en una alqueria de l'Horta de València, molt a prop de Paiporta, i treballava a les terres confrontants, quan vestit amb brusa i barret negres i faixa morellana, però amb ple de dignitat es dirigia al centre de la ciutat, al notari, a la consulta del metge o al despatx de l'advocat. Per cert, va estar en aquest tema al tall. Un fet que connecta el tall amb el nostre barri és que Xema Senabre, que durant un temps va ser membre del tall, ha sigut un dels directors de la Unió Musical de l'Horta, que per cert va sorgir de la Comissió de Cultura de l'Associació de Veïns del Barri, la Unió Musical de l'Horta. Altres membres del tall també van ser músics de la Unió i sobretot el calib d'aquella gent va sorgir després al barri, van sorgir diversos grups que han fet i fan música en valencià. Eixa sensibilitat per la música i per la música en valencià ha fet que la biblioteca del nostre barri, especialitzada en música, compte amb una important col·lecció de música en valencià, que inclou, per suposat, el Tall, Alimara, Raimon, Ovidi Montllor, Lluís Miquel, Paco Muñoz, Òscar Brit, La Bossa Sorda, Red Roja, Tres Fan Ball i Els Vàters, entre altres. El Tall ha posat música i lletra a la lluita del nostre poble en les seves aspiracions socials, polítiques i nacionals. Tant és així que en el cas de moltes de les vostres cançons la gent pensa que són tradicionals antigues i no d'un passat immediat. Les vostres cançons estan en el substrat del poble i són vostres, però són alhora de tots i totes. Són el nostre patrimoni del que estem orgullosos i en el que ens reconeixem com a poble. La seva vigència es manifesta plena de sentit en els moments tan difícils que estem vivint, quan tornen els fantasmes de la dictadura que pensàvem soterrats, l'atur, els desnonaments, la misèria i la corrupció. Pot ser que en el més recent treball vostre, Vergonya, Cavallers Vergonya, fins i tot us hageu creat curs, doncs des de 2009 a avui han passat moltes més coses. Sempre necessitarem l'espírit festiu i combatiu del Tall i mai oblidarem el que ens heu deixat. Doncs bé, encara que aquest acte siga la presentació del llibre biogràfic del Tall, del qual us parlarà ara després Víctor Manzanet, des de l'Associació de Veïnes i Veïns de Sant Marcelí volem que siga també un homenatge al Tall, per ser part de la banda sonora del barri i perquè ens heu abrigallat amb la vostra obra i amb el vostre treball.
I també, per què no dir-ho, un homenatge a la interpretació que de l'obra del Tall han fet les dones i homes que han passat per la nostra associació de veïns, des de la seva fundació, allà, en 1976, fins avui. El Tall, moltes gràcies. Moltes gràcies. Bona nit. Té la paraula Víctor Manzanet, autor del llibre El Tall, música per a un poble. Bé, no, anava a dir que si no el sentien